¿Por qué cambiar a un eléctrico? ¿Por qué ahora? Porque es el momento de vivir con más libertad, de llegar más lejos y más rápido. Y porque es un Volkswagen. Por fin ha llegado el coche eléctrico para todos. Descubre el nuevo ID.3, 100% eléctrico, 100% Volkswagen. Volkswagen Way to Zero. Volkswagen. Benvinguts a Localització. Avui xerrarem d'un dels arbres més guapos del paisatge balear, que fa un fruit boníssim que ens encanta tenir a damunt la nostra taula. I d'ell surt so d'aquí de les illes. Sabeu de quin arbre xer? Sí, xer de l'olivera, així que si voleu descobrir més coses, comença Localització. Fins a la finca Jornets, que és un olivar de Sant Catiu, a veure com recoixen l'oliva. I en Toni, que avui està ben enfeinat, ens explicarà com ho fan. Com estàs, Toni? Molt bé, molt bé. I aquí veig que teniu una feinada. Estem aquí entretenguts. Quants sou que esteu en aquesta finca? Aquí mateix estem 10 persones. Estem 10 persones. I en aquesta finca, exactament, quantes quarterades fa? Són 10 quarterades i són totes de la mateixa raça, són 1.200 oliveres de Picual. Picual, la varietat Picual. Sí. Molt bé, i com consisteix el dia a dia, la feina de recollir sol? Aquí ara els estan replant l'oliva, les teles, que les anem estenguent, agafant 20 oliveres a la vegada, i després dues màquines vibradores que les enganxem per facilitar la feina. És a dir, aneu de 20 en 20, esteneu les teles amb 20 oliveres, i el sistema que empleu en aquesta finca és un sistema més tradicional, no? Més tradicional, sí, exacte. I el sistema de maquinari és molt diferent en aquest? Bueno, és un poc més diferent, se necessita menys gent, menys empleat i és més ràpid, diguem. I en què consisteix? Consisteix en... Bé, de fet, s'ha de preparar les oliveres, s'han de preparar per passar el tractor i far més bio, res més. I l'olivera en si és un arbre delicat? Bueno, sí, ha de dur el seu manteniment, ha de dur les seves fases de bono, d'esquitar i tot això, de la poda. I ara en aquestes fetges, que octubre, novembre, és quan replegant l'oliva. És quan se recoll l'oliva. I la poda, per exemple, se poda durant tot l'any o també una cosa concreta? No, se sol podar entre gener, febrer, març, i aquests tres mesos són els que se poden. Tu, si no vaig malament, fa molt d'anys que estàs en el món de la pagesia. Fa un parell d'anys, sí. I això, com tens la teva experiència? Bueno, no era molt d'estudiar i clar, han de fer feina i el camp m'agrada i el que s'ha de fer. Molt bé. I aquí tot és l'oliva que recolliu aquí, on va? Aquesta oliva, pues, ara, quan acabem el jornal d'avui, omplirem les saques i vendrà un camió i se l'endurà cap a Sant Catiu per fer la molienda i per fer sal. I allà Sant Catiu entra directament a la tafona? Entra directament allà a la tafona. I mos pots explicar un poc més com és el procés en si de recollir l'oliva? Ara aquí els companys, quatre companys que estan espolsant l'oliva, sí. I els altres companys estan esperant per quan hagin acabat d'espolsar l'oliva, pues estiraran les teles per anar a la següent fila. I així, tot el dia. I veig que n'hi ha que espolsen l'oliva amb un garrot i després n'hi ha que empleen com una espècie de màquina. Sí, empleen dues màquines vibradores, perquè aquestes oliveres són grosses i anem una quadrilla per un costat i l'altra per l'altra. I què fa la màquina vibradora? La màquina enganxes i dones gas i fa que el procés sigui molt més ràpid perquè vibres i pràcticament tota l'oliva cau tota sola, fora d'emplear el garrot. Es posa la branca i caben les olives. Exacte. En si. I si fos el sistema amb l'altre maquinari, que s'agafa la soca de l'olivera? Sí, se sol agafar la soca i dur com un paraigua i clar, quan vibra, pues, tot cau dins del paraigua i tot va dins. Clar. Són dos sistemes totalment diferents. Són dos sistemes totalment diferents, un més car que l'altre, però clar, aquest és el de tota la vida. Veig que dins les teles caben olives, caben branquetes i tot això. Això ho separeu ara o se separa després? Quan fem les filades, solen fer ara quatre filades, i després quan hem de buidar l'oliva,
amb un rastrell anàvem replegant les branques i l'anàvem llevant de damunt les toles, perquè a fi de que a les saques només hi ha les olives. Només hi ha olives. Exactament. I les olives les duis dins saques. Dins saques, les duim dins saques, així després ve el camioner i les enganxa i les carrega. Tu formes part d'aquest sentiment. Saps degustar els millors moments, moments que recordarem sempre. L'autèntica sobrassada de Mallorca és la que du el segell. Sobrassada de Mallorca, a sabor del que és autèntic. He quedat al mig d'aquest olivar tan guapo amb en Joan Mayol, que és el president de la denominació d'origen d'oli de Mallorca. Com estàs, Joan? Molt bé, encantat de rebre't. A part de ser president d'OD d'oli de Mallorca, a més, ets el productor d'aquest olivar ecològic. Efectivament. Tenim dues finques, aquesta i una del meu germà, que està a 500 metres d'aquí, on vàrem plantar les oliveres l'any 2006 i 2007, i estem ja en plena producció d'uns olis ecològics dels quals estem molt satisfets. I com ho feix perquè siguin ecològics? Mira, prescindint de tots els insecticides de síntesi, prescindint també de jabons sintètics i utilitzant tècniques, per una banda tradicional i per l'altra banda innovadores, per poder produir solis sense cap tipus de contaminant o de rastre d'aquests productes que, al final, no són amb salut, beneficiosos per la salut, clar que sí, ni per nosaltres ni per medi ambient. Així és. Joan, crec que tu ets la persona perfecta perquè mos expliquis un poc la història de l'olivera aquí a Mallorca, perquè vares escriure un llibre, sí, que se diu, sí, sí, El llibre de soli. El llibre de soli, sí, sí. Mira, doncs, quan vaig començar amb aquesta dèria de produir, me vaig interessar per tots els aspectes culturals de soli, no? Perquè amb aquest aspecte sempre m'agrada dir que anem amb molt de retrat respecte del vi. El vi s'ha convertit no només en un aliment, sinó també en un patrimoni cultural. I soli ho mereix, no? Soli, pensa que l'olivera se va domesticar fa uns 10.000 anys, segurament en el pròxim Orient, a terres que ara són Síria, i des d'allà se va expandir per Mediterrani, que té el clima ideal pel cultiu de l'olivera. De fet, les fonts històriques demostren que realment el producte comercial per excel·lència que va desenvolupar la cultura mediterrània era soli. Se podia transportar fàcilment, dura sempre, vull dir, soli no se produeix, pot tornar, si és, en segons quines condicions, pot tornar ranci, però necessita molt de temps per tornar ranci i s'ha molt maltractat, no? Llavors, clar, era un producte que era fàcilment exportable i durant els temps clàssics tenia tres grans virtuts. Primera, és un aliment de qualitat, tant soli com l'oliva. Segona, és un aliment conservant, tothom ha menjat conserves conservades amb oli, perquè l'oli impedeix la putrefacció dels aliments que hi són submergits, no? I tercera, que aquesta s'ha oblidat, però que va ser extraordinàriament important en la història, és el valor energètic de l'oli com a combustible. Els nostres avantpassats, durant molts de segles, durant mils d'anys, s'han il·luminat amb oli. Les làmpades d'oli eren fonamentals per a la vida a totes les hores de fosca, no? I, per tant, disposar d'una substància que permetia hores d'il·luminació, amb un litre d'oli, se podria, m'apareix que són 20 hores de tenir una làmpada encesa, no? I, de fet, la benzina, el gasoil, el petroli, se diu oli, però oli d'oliva, no? Encara que no estigui fet d'oli, no? És oli de pedra, no? Però oli ve d'oliva. Per tant, la base de la nostra cultura ha estat l'oli. I, per tant, mereix realment ser conegut i ser apreciat com per lo que val, que és una cosa divina. I a dia d'avui, com està aquest sector de l'olivera i de l'oli d'oliva? Bueno, en el segle XIX hi va haver una recessió molt important, que per un motiu fiscal, és una anècdota curiosa, hi va haver uns estims, que eren un procediment oficial de calcular la riquesa que se generava a Silla, i aquesta riquesa pagava els imposts corresponents. I hi va haver un funcionari, a principis del segle XIX, que se va equivocar i va afegir un zero, no? I va multiplicar per 10 la producció de soli a Mallorca, en la qual els imposts sobre soli se van també multiplicar per 10. Això va obligar molt de propietaris a rebaixar els olivars. Perquè, tot i que el funcionari va reconèixer la raó, Madrid va tardar
més de 20 anys en corregir-lo i, per tant, durant molt de temps els imports eren insostenibles pels olivars. Això va fer desaparèixer els olivars d'esplà, pràcticament, i se mantingueren a muntanya on no hi havia una alternativa fàcil. Però en esplà va entrar a la vinya, més tard, arrel de les malalties de la vinya, va entrar a la maldarà i sempre hi va haver la producció de cereal. No? Però a la muntanya se va mantenir el cultiu de soli, estem de l'arxidu que hi havia d'haver 700 tafones, que realment és una xifra extraordinària, però amb un objectiu de produir quantitat, no de produir qualitat. No? Això hi va haver una decadència durant el segle XX i en els anys 70-80 va arribar a un mínim crític. No? I afortunadament se va mantenir, sobretot en la vall de Solla i Fornalutx, basat en un minifundisme. No? Hi havia petites propietats familiars que varen mantenir la cultura de soli, recolzades en la cooperativa de Sant Bartomeu de Solla, però a les grans finques olivereres varen col·lapsar. És curiós, clar, però també s'entén, no? Perquè si tu tens una petita finca, tindràs una petita pèrdua, no? Clar. Si tens una gran finca, les pèrdues se multipliquen. Són molt grosses, no? Clar. Llavors hi va haver drames, no? D'arrabassar mils d'oliveres per fer-ne souvenirs de fusta o per cremar directament. Sí. El tren va arribar a funcionar amb fusta d'olivera. En els anys 80 això se va invertir amb una aposta per la qualitat. Basada en la cultura de sol i mantenguda a Solla i Fornalutx, se va modernitzar el cultiu i després alguns propietaris d'esplà van començar a produir oli en esplà. En aquest moment la producció en esplà supera la producció de la muntanya. Pensa que en aquest moment només a CDO, només a la Unió d'Origen, hi ha inscrits pràcticament 1.000 productors. Hi ha 1.000 famílies que se veuen beneficiades. A dia d'avui. A dia d'avui. No vol dir ni de molt que puguin viure d'això, perquè bé, ni amb una finca relativament gran com aquesta, que de 10 quarterades, en aquest moment mos donaria per viure, perquè és una activitat complementària. Però sí que n'hi ha que en viuen, això genera una quantitat enorme de jornals cada any, dona de feina recol·lecció, moltíssima gent. Uh-huh. I per tant jo crec que aquest sector és important. No podem dir que sigui molt rentable, perquè bueno, hi ha un estudi oficial de la Conselleria d'Agricultura que en aquest moment es calcula que el cost de producció de soli és de 9 euros per litre. En això li has d'afegir la feina d'embotellat, d'envasat, de distribució comercial. Per tant, lògicament, quan qualcú diu que soli mallorquí és car, soli mallorquí és valuós, però té unes desavantatges respecte de soli continental que són molt grans, compensades per una qualitat que és que l'heu tastat, coneixeu perfectament. Sí, soli no ha res com soli de Mallorca, és veritat, és que és boníssim i és normal que amb la feina que du i tot això, que és el seu preu en el mercat, pues se noti també. Sí, sí. Quan va ser que vareu decidir crear la denominació d'origen d'oli de Mallorca? Mira, pues, m'agrada recordar-ho, perquè jo en aquell moment tenia la responsabilitat de la Conselleria d'Agricultura. Jo era conseller d'Agricultura l'any 2000 i vaig rebre la proposta que va venir de gerent de la cooperativa de Solla, que era en Pep Oliver, i d'alguns companys, i vàrem iniciar reunions i un expedient que va ser molt llarg, de fet va acabar quan jo ja no estava a la Conselleria, per crear la denominació d'origen. L'objectiu era clar, era donar una garantia de qualitat en el producte i donar-li, o sigui, davant del consumidor, la garantia d'un oli en el segell de l'Oli de Mallorca és absoluta, perquè cada partida s'analitza químicament i gustativament i si no supera els requisits establerts no pot utilitzar aquest distintiu. I quins requisits són aquests? Els requisits són, primer, les varietats, o sigui, s'ha de fer amb oliva mallorquina o en peltre, que en aquell moment se consideraven la mateixa, ara se consideren distintes, però les dues són enmeses, arbequina, que són aquestes que som ara, i picual, que és una oliva que té moltíssim de polifenols i dona molta estabilitat a soli. Per tant, altres varietats no són enmeses més que a títol experimental, no? Ja veurem en el futur si arriben a integrar. Després ha d'estar analitzat per superar un paràmetre de qualitat més restrictius que els paràmetres usuals. No vol dir que soli no, que no el tingui, no sigui bo, però no és excel·lent. I Soli de Mallorca es té aquesta excel·lència. Uh-huh. I, evidentment, cada partida d'oliva i d'oli és objecte d'una traçabilitat individualitzada, de manera que quan se compra una botella o una llauna d'oli que té un número de CDO,
Amb aquest número, a través d'internet, se pot saber en quina finca se va cultivar l'oliva, en quina tafona se va moldre l'oliva per obtenir l'oli i en quina envasadora se va envasar. Per tant, les garanties pels consumidors són completes. Llavors, ADO també té un paper de promoció, no? Perquè, evidentment, de res serviria fer-ho molt bé si la gent no ho sap i la gent no ho aprecia, la gent no ho valora i la gent no ho compra. Clar que sí. I a dia d'avui, quantes tafones més o manco i envasadores pot haver aquí a Mallorca? Mira, tafones inscrites a la denominació d'origen són una quinzena, no? I envasadores un poc més de 20. Però l'important, com t'he dit, és els productors, que són quasi un milenar i que, per tant, demostren una importància social d'aquest sector realment molt gran. Com te deia, no tots poden viure d'això, només unes poques empreses tenen les dimensions suficients com per generar un benefici suficient, però tots contribueixen en el manteniment d'un paisatge productiu a l'illa, que jo crec que és importantíssim. El cultiu de l'olivera a Mallorca és un dels més tradicionals. Els romans ja salaven les olives. Aquestes ancestrals oliveres i una collita seleccionada donen les olives amb el gust més autèntic. Només és mallorquina si té el segell Oliva de Mallorca. Oliva de Mallorca. Tant de gust. Joana, l'ADO, a més de garantir la qualitat de l'oli i ajudar a promocionar el que és l'oli de Mallorca, què més feis? Bé, una cosa molt important és la formació dels productors. No? L'ADO ha impulsat i reprendrà tan prest com la situació ho permeti la formació dels productors, dels envasadors i dels tafoners per millorar la qualitat del producte. No? S'han fet cursos de tast, s'han fet moltíssimes conferències tècniques sobre com millorar-ho. La darrera, per exemple, va ser com evitar residus d'olis minerals a l'oli i és molt important que tots els productors i tots els elaboradors millorin les seves tècniques per mantenir un nivell de qualitat que en aquest moment ens situa a primera línia mundial i no exigir. Joan, quant de litres d'oli se qualifiquen a l'any, més o manco? Mira, és variable, perquè l'olivera és un arbre que en Mallorca es diu aníbol, no? Perquè té anys de molta producció i anys de poca producció. Especialment les oliveres de secà. Les oliveres de la serra poden passar d'una anyada extraordinària, com hi va haver fa 3 anys, a una anyada nula, quasi. Qualque any arriba a ser testimonial. No? Però jo crec que la mitja estaria entorn a uns 300.000 litres qualificats com a oli de Mallorca, que tenen aquests paràmetres de qualitat i que te deia. La producció total, per ventures, el doble, perquè hi ha olivars que produeixen fora de l'ADO i no tenen aquests requeriments de qualitat i, per tant, no computen, no? Però dins la dimensió d'origen podem parlar d'aquesta xifra. És una xifra que, afortunadament, creix lentament, va creixent, i que, de totes maneres, significa relativament poc, perquè està de sorta de 5% de l'oli que es consumeix a Mallorca. El cultiu de l'olivera és una tradició ben arraigada aquí. A Oli de Mallorca elaboram el millor oli amb un gust autèntic i tradicional i amb les màximes garanties que proporciona el nostre segell de qualitat. Tria proximitat, tria qualitat, tria Oli de Mallorca. És a dir, aquí només produïm el 5% de l'oli que consumim. Efectivament. Efectivament. Jo crec que, per tant, hi ha molt de camí per córrer. Jo crec que les famílies mallorquines, els establiments de restauració, els hotels, han d'incrementar el consum d'oli de Mallorca, perquè és una manera de contribuir a tot aquest manteniment ambiental i social a què feien referència abans. Així és. És molt important. Vosaltres, de fet, a l'ADO, esteu mirant de promocionar el que són les oliorutes i les agroexperiències. Què és això exactament? Mira, és el que dèiem abans de lo important que és la cultura quan se consumeix un producte, no? És a dir, quan tu agafes una copa de vi i consideres el color i entens tota la feina que hi ha darrere i el valor afegit que té per diferents motius que és purament alimentaris. En l'oli passa el mateix, no? Hi ha una història de 3.000 anys darrere, hi ha hagut tota una tecnologia. Aquí tenim una mostra d'una antiga premsa que prové d'Andratx, d'una tafona urbana que hi havia en el poble d'Andratx, i que això era la tecnologia de principis del segle XX, no? Quan se van introduir premses més eficients que les premses de fusta que hi havia hagut anteriorment.
tota aquesta història ha de ser coneguda. I clar, els al·lots l'han de conèixer, les famílies l'han de conèixer i els visitants l'han de conèixer. Per això, Sadeo, dins la seva feina de promoció, també té aquesta d'afavorir o facilitar les visites a llocs on puguin oferir aquest tipus d'explicacions i d'informacions. Sí, perquè si gent pugui conèixer la cultura de l'olivera i de l'oli aquí a les nostres illes, que, sí, sí, que és molt important i que, com bé has dit, dona feina a moltíssima gent. Sí. Tu com veus el sector ara en el futur? Bueno, jo crec que el sector ha tingut en els 20 anys d'aquest segle una recuperació espectacular, perquè va passar de ser un sector pràcticament en el límit del col·lapse a un sector arrelat, i mai més ben dit, no? Sí. Ja pres arrelen. També és vera que el sector ha de ser capaç d'evolucionar per resoldre el gran problema que tenim ara, que és el problema comercial. No? Hem d'aconseguir que la gent apreciï en el que val aquest oli que feia i el consumeixi. Probablement és un sector atomitzat, no? Perquè hi ha en aquest moment més de 100 marques comercials d'oli de Mallorca, més de 100 marques comercials. Moltíssimes. No vol dir, hi ha empreses que tenen més d'una marca perquè tenen diferents qualitats o diferents tal, però a la llarga això és difícilment sostenible. Jo crec que s'haurà de fer una passa d'integració empresarial i d'estructures comercials més eficients del que tenim fins ara. Molt bé, Joan, moltíssimes gràcies per donar-nos a conèixer el món de l'olivera i... Molt bé. Espero que vagi tot bé. Gràcies i torneu quan vulgueu. He vengut a Can Picafort, a la finca de la Dragonera, que en José, que és el seu encarregat, mos explicarà què és el que fan aquí. Com estàs, José? Bé. Aquesta finca és un olivar. Sí. Quina superfície? Tenim 18,7 hectàrees. Tenim 1.100 olivos arbequina i uns 2.800 picual. M'imagino que cuidar tant d'oliveres deu d'una feinada, no? Sí, hay que estar cada día pendiente de todo. Riegos, recoger, fumigar, todo. Ara es estem de recoll l'oliva, quin sistema empleu vosaltres? En la arbequina la recogemos con esta máquina que tenemos aquí y la picual la recogemos manual. Del sistema tradicional. Sí, tradicional de antes. I se recoll en la màquina amb què consisteix exactament? Què és el que fa aquesta màquina? Coge el olivo, le damos una... vibramos un poco con el paraguas, le damos una pasada ahora y dentro de un mes volvemos a pasar otra pasadita para no hacerle daño y no quedar aceituna. I m'imagino que deu facilitar moltíssim la feina, perquè deu ser molt més ràpid que el sistema tradicional. Sí, sí, porque normalmente solo viene una persona con el tractor, viene un compañero para vaciar la aceituna y somos dos personas prácticamente. De la otra manera, para la otra finca que tenemos, de Picual, normalmente van 5 o 10 personas. De esta manera solo somos dos. Molt bé, facilita moltíssim el que és la feina. I quant de quilos d'oliva pot recollir aquesta màquina en un dia? Entre 8 tonelades, 9 tonelades. Depèn de les hores, també. O si tiene mucha producción o no. Vosaltres aquí, de quant a quant més o menys recolliu oliva? Normalmente 26-27 de octubre y bueno, aquí en esta finca tardaremos unos 5 días, más o menos. Molt bé, i una vegada heu recollit tota l'oliva, què feis amb ella? Se las vaciamos al otro tractor, al compañero, la lleva en cajas con agujeros para que la aceituna no se caliente ni nada y seguidamente en el mismo día se lleva a la tafona, a morturar. A la tafona de Sant Catiu. I quantes caixes més o menys duis en el dia cap a Sant Catiu? Normalmente unas 26-27 cajas, 28, depende, más o menos, que son unos 8 toneladas, 9 toneladas, más o menos. Recollo molta oliva. Sí, bueno, si hay, si no hay, normalmente. Gent Apa Elèctric, tan silenciós que mos ha deixat a Bauto, he vengut fins a la cooperativa agrícola de Sant Bartomeu de Soia perquè mos xerrin de ses olives. Ell és en Tomeu Arbona, que és el vicepresident de la denominació d'origen protegida d'Oliva de Mallorca.
Tomeu, com estàs? Bon dia, què tal? Molt bé. Com i quan va néixer la denominació d'origen? Va néixer fa un grapat d'anys, crec que 6 anys, por ahí. I va néixer perquè hi havia queixes que l'oliva de muntanya, especialment la tramuntana, era complicat fer un oli i per poder competir en l'oliva d'esplà, perquè era molt és mecanitzable, tot és artesanal. I va néixer la casa alternativa, per donar un poc de valor afegit en el producte, de fer un oliva de taula en denominació d'origen protegida. I tira, la cooperativa va ser la capdavantera, la promotora, juntament amb la conselleria i tal, i tira, ho van tirar endavant i ara està funcionant bastant bé. I quines funcions té la DEO d'Oliva? S'encarrega de la normativa, una mica de control també, perquè la gent faci les coses com toca, i la promoció del producte. Vosaltres també sou el consell regulador. Què és el que regulau exactament? La normativa és de... Bueno, ja s'ha fet un reglament establert perquè els arbres han d'estar dimarjades, han de tenir més de 70 anys, han d'estar a la seca, no poden estar en regadiu, han d'estar empaltats damunt un llastre, que és l'oliva tradicional de tramuntana, clar, una sèrie de requisits perquè sigui una cosa concreta i... I el preu ho estipulau vosaltres? No, cada ambassador estipula el preu del seu client. I quantes marques i productors formen part ara mateix? Productors ara són 89 ara mateix. Marques, crec que hi ha 5 ambassadors i tenim una superfície, crec que són 570 hectàrees i un número d'oliveres crec que són ara prop de 80.000. 80.000 oliveres només? Que estan adherides a la denominació, diguéssim. A la denominació. Olivera n'hi ha moltes més, però hi ha gent que encara no s'ha compromès o no s'ha decidit entrar-hi. I perquè sigui oliva de taula, se recoix en el mateix moment de maduració que se recoix per fer soli? No, l'oliva de taula tenim tres variants. Aquesta trencada, que se cuïm més prest, que tot d'una que comença a ploure, l'oliva acaba d'engreixar, canvia de color i és quan realment es pot començar a cuir l'oliva per trencar. S'ha de seleccionar els arbres més bons, l'oliva de bon tamany, que estigui ben neta, que no tingui cops. Ara en guany, per exemple, la tempesta de 29 d'agost va fer molt de vent i calabruix, hi va haver un tant % d'oliva que va caure i un altre tant % que va quedar sabre però copetjada. Aquesta no és bona, s'ha de destriar de l'altra. Ha de ser una oliva neta, sana, si no, no seria presentable. Això és la trencada. I les altres quines són? Llavors, la sencera, que se cull després per trencar. La sencera té un punt de maduració ventura un poc més avançat que la trencada. Perquè la trencada, si la fas molt madura, s'esclafa quan la trenquen. Ha de ser forta. Ha de ser més verda. Ha de ser més fibrosa, més forta. La salada, la sencera, diguéssim, si no un poc més madura no faràs, perquè només l'has de fer neta i preparar. I llavors tenim l'oliva negra, que això se fa a partir de mitjan gener per amunt, quan l'oliva ja és negra s'abre, ha de ser negra fins a l'espinyol, perquè moltes vegades té la pell negra i de dins el vermell encara. Ja ha de ser negra fins a l'espinyol. Vendrines són les més madures de totes. Les més madures, les darreres, com més en va, millor. El que passa és que també com més en va, més te risques que te caigui. Clar. Normalment se fa això a Sant Antoni fins a final de febrer. El cultiu de l'olivera a Mallorca és un dels més tradicionals. Els romans ja salaven les olives. Aquestes ancestrals oliveres i una collita seleccionada donen les olives amb el gust més autèntic. Només és mallorquina si té el segell Oliva de Mallorca. Oliva de Mallorca. Tant de gust. Tomeu, com has dit, hi ha tres varietats, que és la verda, la trencada i la negra. I quin seria el gust de cada una? Bé, ja començaria per la trencada, que és aquí ben espès. Té un gust molt peculiar. Té un gust una mica coent i bastant amarg. Clar, és com astringent, diguéssim. I és una oliva que, clar, a qui li agrada molt. Hi ha gent que troba el gust massa fort, l'impacta massa, però a qui li agrada molt. I aquesta oliva, clar, té la sensació igual que una tònica, que desembafa. Fa la boca neta i te deixa... De fet, jo m'agrada molt. Són de les que més m'agraden. Jo també. I com se trempa perquè tingui aquest gust tan peculiar? Se trempa amb molt de fonoll, paredes de banyeta i aigua sal en el gust. Molt bé.
I la verda, com seria de gust? La verda seria, com que ja té un punt de maduració més avançat, canvia un poc, no és tan aspre, diguéssim, en més suau el gust, molt prescut, però més suau, i no la carreguen tant d'herbes. Ara tu ho pots fer com si vulguis, si vols posar molt de fonó, hi ha molt de preves, hi ha gent que hi posa altres herbes, però la verda, quasi en vegi gustat, ja és bona. Ja és bona. I finalment tindríem la negra. I la negra, clar, és, diguéssim, la més dolça, no és que tingui suca, però és la coca més madura, el punt de maduració, no té tanta amargor. La fan amb aigua sal i llavors la trempen. Crec que hi posen llorer, aix, una mica de vinagre, jo també cadascú ho faci com... Això molta gent la conec com l'oliva pansida. És diferent. És diferent, no és el mateix. La pansida és més complicada, perquè no n'hi ha cada any. L'ha de saber triar ben triada, perquè la pansida és un fong que pega a l'oliva damunt l'arbre i ja cau pansida, no se fa en terra. Tu formes part d'aquest sentiment. Saps degustar els millors moments. Moments que recordarem sempre. L'autèntica sobrassada de Mallorca a Sacadú el Segell. Sobrassada de Mallorca, a sabor del que és autèntic. Tu també ho coneixes molt aquest sector perquè tu ets productor d'oliva. Sí, exacte. Vosaltres, a la denominació d'origen, quantes olives, diguem, que podeu arribar a recollir al cap de l'any? L'any passat se varen comptabilitzar 35 tones, una mica més, 35 i alguna cosa. I on van aquestes olives? En els diferents ambassadors que estan d'alta a la denominació d'origen. De fet, estem aquí a la cooperativa agrícola de soia de Sant Bartomeu, i aquí trenquen oliva i n'envasen, sí, no és així? Sí, exacte. I l'oliva, a part d'anar a les diferents envasadores, després l'oliva en la denominació d'origen d'aquí de Mallorca, m'imagino que també se l'exporta fora. Sí, se comença a exportar una mica, tendes gourmet i qualque empresa que se dedica a exportar. I té molt bona acceptació. Té bona acceptació. Sí. És que és molt bona. Sí. No és perquè sigui de Mallorca, és que no, realment és molt bona. Se fa una feina ben feta i ben seleccionada, ben elaborada. Clar, i llavors els resultats surten a la llarga, perquè hi ha feina per mig, però va sortint. Tomeu, moltíssimes gràcies per donar-nos a conèixer la DEO protegida d'Oliva de Mallorca i per explicar molt les característiques de les olives de taula. Moltes gràcies. No, de que ha estat un plaer, ja sabeu on som, on voleu venir, esteu convidats. El cultiu de l'olivera és una tradició ben arraigada aquí. A Oli de Mallorca elaboram el millor oli amb un gust autèntic i tradicional i amb les màximes garanties que proporciona el nostre segell de qualitat. Tria proximitat. Tria qualitat. Tria Oli de Mallorca. Està per el camp fa gana, així que enmig d'aquest olivar tan guapo aprofitaré per berenar, com ja sabeu, sempre en Kelly. Avui vos presentaré dos productes nous, les Kelitas mediterrànies i les Kelitas amb pipes. Vos puc assegurar que són una delícia i quan comences a menjar-ne una, no te pots aturar fins que no t'acabes la bossa. Kelly, abans, ara i sempre. El millor oli d'oliva verge extra del món se fa a les Illes Balears. Per això he vingut fins a Sant Catiu, per veure com fan l'oli. Ella és la Cati i ets encarregada de la tafona de Sant Catiu. Cati, m'imagino que la tafona la vau tenir a ple rendiment, no? A tope, no? Sí. Molt bé. A partir del moment que se recull l'oliva, quin és el primer pas quan arriba aquí? Bueno, quan arriba, el primer que se fa, se tira dins d'aquest fosso, puja per la cinta i el que fa la màquina se para la fulla, després de llevar la fulla se pesa i després pues, se col·loca dins un compartiment perquè cada client va per separat perquè s'endú el seu propi oli. Quan li arriba el torn, passa la rentadora, se fa anar amb aigua i després passa al molí. Que el molí el que fa és triturar l'oliva i se forma una pasta que entra dins les batidores. Les batidores té un temps de batut, després passa per les dues centrífugues
i ja surt l'oli. Uh-huh. I amb la pasta i espinyol de l'oliva, què és el que feia? Després tenim una màquina que separa espinyol, que l'empleem per fer biomassa, uh-huh. i la resta de residus ho tirem per abonar per el camp. Ho aprofiteu tot? Tot s'aprofita. I aquí, quan la tafona està a ple rendiment, quins mesos són, més o manco? Nosaltres començàvem a mitjan d'octubre fins mitjan desembre, més o manco, dos mesos. I aquí vosaltres a la tafona de Sant Catiu, a part de fer el vostre oli, dels vostres olivars, també sí. feis olis de particulars, no? Exacte, sí. I com funciona? Qualsevol persona que tingui bueno, oliveres a casa seva... Sí, pot però les ha de tenir registrades en el Consell Regulador Oli de Mallorca. I una vegada se separa la pasta de l'oli, l'oli l'embotellau o què feis amb ell? Bé, si és d'un client particular que és per autoconsum, ja ho posen dins d'aquestes garrafes de 5 litres, en l'etiqueta d'autoconsum i ja surten cap a casa seva. Si és un client que va a nosaltres perquè té una marca de denominació d'origen Oli de Mallorca, queda dins un depòsit, se pren una analítica i després l'envassa com vol, en botelles, així com vol el client. I passa qualque tipus de procés de qualitat? L'únic és aquestes mostres analítiques tant químiques com organolèptiques. Molt bé, i vosaltres aquí oli m'imagino que ho feu de totes les varietats, no? Dins la denominació d'origen només hi ha tres varietats possibles, que és la cervequina, la picual i la mallorquina. I vosaltres hi ha només feis oli de denominació d'origen? Bé, també se pot fer d'altres varietats, però ja és un altre tipus de... Has de tenir una cartilla experimental, diguem, i no ho pots envasar com a Déu. No li pot ser jo de ser Déu, és l'únic. Cati, tu, a part de ser encarregada, a part de ser tafona, és un negoci familiar en el que tu també hi tens part. Sempre ho has tingut clar que te podries dedicar en aquest sector de l'oli? Quan era més jove no m'ho plantejava, però clar, mon pare tenia oliveres i tenia una tafoneta petita i ja varen començar a inculcar-nos en aquest món de l'oli i no sé, d'un dia per l'altre varen arribar aquí. Molt bé, m'imagino que t'agrada també i per això varen decidir seguir el negoci. Molt bé, Catida, moltíssimes gràcies per tot i te deixo perquè sé que teniu molta de feina. Molta de feina, moltes gràcies. Estic en Esperança, ell és el responsable d'administració de Sant Catiu. Com estàs, Esperança? Hola, bon dia, gràcies per venir, com esteu? Gràcies a tu per obrir-me les portes de Sant Catiu. Ben contents. A part de ser el responsable d'administració, tu estàs a Sant Catiu des dels seus inicis. Com varen ser aquests inicis? Bé, varen començar ja fa un bon grapat d'anys, varen començar en la primera campanya va ser en el 2008 i del 2008 cap aquí, pues, hem intentat cada vegada fer-lo un poc més bé i així, moltes de ganes. I què és el que feis exactament de Sant Catiu? Bé, nosaltres tenim les nostres plantacions, feim el nostre oli, que llavors comercialitzem en la nostra marca, però a part d'això, una cosa molt important que feim és que feim oli per tots els productors que tinguin oliveres aquí a la illa de Mallorca. I que tenen l'avantatge de que si venen aquí, nosaltres fem cada partida d'oliva per separar, per cada client s'endú el seu oli, el nostre procés d'elaboració és en fred, per tant, això manté totes les propietats organolèptiques de l'oliva i tens un producte de màxima qualitat a casa teva, de les teves oliveres, i la gent està molt contenta amb això. Clar que sí, és a dir, la vostra tafona fa dues coses, una, oli per als clients que volen fer oli i després feis el vostre oli propi de les vostres plantacions. Exacte. Quantes hectàrees teniu més o manco d'oliva? Bueno, aquí a Sant Catiu la finca fa unes 4 hectàrees i tenim sembrades unes 1.500 oliveres, quasi totes de la varietat d'arbequina. Però llavors gestionem arreu de tota l'illa quasi unes 130 hectàrees i tenim més o manco més de 18.000 oliveres d'una varietat i de l'altra, la meitat per alt. La meitat d'arbequina, la meitat d'ubicual. Això són moltes oliveres, no? Són moltes oliveres, sí. M'imagino quantes èpoques de recollir oliva, que és ara, i de fer l'oli, la tafona deveu tenir una feinada. M'imagino que depèn del rendiment que tenen cada any, però més o manco, a l'any, quant de litres d'oliva podeu fer?
Això és el que has dit tu, depèn de cada any. Jo el vaig poder dir que, per exemple, l'any passat vàrem molturar més de 1.700 tonelades d'oliva i vàrem tenir més de 250.000 litres d'oli. El rendiment pues, sol variar, pot ser d'un 12% fins a un 16%, qualque vegada pot tenir un 18% qualque partida, però com que ja t'he dit abans que nosaltres produïm el nostre oli en fred, els rendiments són un poc baixos aquí a Sant Catiu. Uh-huh. Però és per aquest motiu, perquè intentem obtenir la màxima qualitat, no el màxim oli, uh-huh, litres d'oli. De fet, feis un oli tan extraordinari que durant 3 anys consecutius heu guanyat Premi Nacional en el millor oli d'oliva, no és així? Hem guanyat premis durant 3 anys consecutius, en la coita del 2017, en la coita del 2018 i en la coita del 2019. Ens hem presentat en aquests concursos a nivell nacional, amb la nostra varietat Coupage, que és una mescla d'arbequina i de picual, més o manco la meitat d'arbequina i la meitat de picual, i bueno, i estem molt contents. I tu què creus que és el més important perquè l'oli sigui bo? Bueno, el més important perquè l'oli sigui bo és l'oliva. L'oliva ha d'estar molt ben cuidada i és el més important. D'aquí depèn tota la qualitat de l'oli. Uh-huh. I llavors pues, el procés d'elaboració, perquè nosaltres recollim avui i molturant les olives avui i ho feim tot el mateix dia. I això fa també que garanteixi la qualitat de l'oli. Però ja t'he dit, el més important és que l'oliva estigui molt ben cuidada. Uh-huh. Esperança, i vosaltres aquí som que teniu, quin tipus d'oli feis? Bé, nosaltres només elaborem oli d'oliva verge extra. Oli d'oliva verge extra és simplement suc d'oliva. Dins una d'aquestes botelles només hi ha suc d'oliva i no hi ha res més. Però quan tot la botella té aquest aroma i aquest sabor tan especial. Si tu llavors vas a un supermercat i compres un oli que només posi oli d'oliva, això no és ni oli d'oliva. Posa oli d'oliva però no ho és refinats mesclat amb un pot d'oli d'oliva verge. Però quan poses la botella oli d'oliva verge extra o oli d'oliva verge, això és quan tens oli d'oliva 100%. Llavors es dependrà si és verge o verge extra de la qualitat. Si és verge extra és de la màxima qualitat. La màxima qualitat, sí. És a dir, la gent que compra oli d'oliva pensant que compra oli bo pescós, okay, no, no és d'oliva. El que hem de comprar és oli d'oliva verge i si és extra, molt millor que perquè millor. És metge. El nostre sempre és oli d'oliva verge extra. Molt bé, i els tipus d'olis que teniu? Bé, nosaltres, sí. Quines nosaltres varietats fein, teniu? Nosaltres fem feina en dues varietats d'oliva, cervequina, que és una oliva petitona i redoneta, i fa l'oli suau i dolçet. Uh-huh. Vale? El picual és una oliva molt més grossa, té un bec, que acaba amb un bec, i l'oli és molt més intens i té més gust a herba i pica un poc en el final, però pica sí, d'una manera molt agradable. Uh-huh. És un atribut positiu d'aquest oli. I llavors el que nosaltres més comercialitzem és l'oli Coupage, que és una mescla d'arbequina i picual mig o mitjo. Oh? I si me'ls pots assessorar un poc, tu que n'entens d'oli, per una ensalada, quin oli seria el millor? Bé, oli millor ja hem quedat que tots són bons, sí, tots són de màxima qualitat. Quin és millor? O el millor per, segons quines persones que no estiguin molt acostumades a tastar olis amb sabó i intensos, cervequina per una ensalada pues, està ideal per tothom. Uh-huh. Llavors, si vol fer, per exemple, un pa amb oli, sí, pues, amb un picual, és allà bon notes el gust del pa amb oli mallorquí. I que quedi ideal, que quasi no importa posar res més a damunt del pa. Aquí, a Sant Catiu, entre el restaurant, les finques, quan se recolleix oliva i se tafona, m'imagino que hi ha molt de personal fent feina, quan sou? Bueno, ara en aquest moment, que estem a l'època de màxima feina, pues som de més 30 treballadors. Normalment, en l'any tenim una mitja de 20 treballadors mensuals. Uh-huh. Però, claro, ara hem de collir tota l'oliva, aquesta feina s'ha de fer amb un mes, a tope, i clar, tenim molta gent fent feina en el camp en aquest moment. Som més sabedors ara. Des del teu punt de vista personal, uh-huh, tu que estàs dins d'aquest sector, com ha evolucionat aquest sector en els darrers anys? Bueno, en aquests darrers anys, el que sí que és veure que el mallorquí que aprecia molt més l'oli i que sigui, a més, un bon oli. Sobretot aquests petits productors que tenen les seves finques, se preocupen molt més per les seves oliveres, cada vegada intenten collir l'oliva més verda, la cuiden més per tenir un bon producte. I nosaltres aquí a la tenda també veiem com cada vegada més els mallorquins pues, consumeixen els productes de les illes, perquè una vegada que el tasten se'n donen compte de la diferència que hi ha entre un oli d'oliva verge extra i un altre producte. És que a més tenim el millor oli del món. Home, jo trobo que sí. Així que ho hem de consumir, o no clar, és així? Clar que sí. Si vols tastar els nostres diferents olis, si vols. Ho podem fer. Vinga. Mira, aquesta cervequina, sí? És que te deia antes que estava suau, més suau.
Sí. Sabem que té un color més claret. Sí, té un color més claret perquè, bueno, en el gust va conjuntament, no? A men, què tal és aquest? Ànimo. Mm, boníssim. Sí, és molt suau. És molt suau. Que, molt dolçet. I se nota que ve d'una olivera i que fa poc que està fet, a més. I escupage. Escupage, que aquest és el guanyador del premi. Sí. Aquest, com que no, ni tan suau ni tan intens, és el que més agrada a la majoria de la gent i és el, bueno, el més equilibrat. Més equilibrat, exacte. Aquest és molt bo. Aquest té un gust un poc més especial. Té un poc, és un poc més intens que l'altre i té l'avantatge que, clar, també tot en pots emplear com per les ensalades, com per trempar una can, com per un pa amb oli. És més polivalent. Sí. Exacte. Ara si agafes la varietat picual, aquest monovarietal, sí, veuràs que és el color més intens. Res. Aquest és el més intens. És el més intens. Aquest, ja t'he dit, pica un poc en el final, però és molt agradable. És boníssim. És boníssim. És boníssim. Esperança, moltes gràcies per obrir moltes portes de Son Catiu. Gràcies a vosaltres per venir. I enhorabona per aquest oli tan bo i tan especial que feis aquí a Son Catiu. Estau convidats sempre que vulgueu. Moltes de gràcies. Ella és la Cristina i ets l'encarregada del restaurant de Son Catiu. Com estàs, Cristina? Hola, molt bé, bon dia. La teva germana ja mos ha mostrat com feis oli i m'agradaria que tu mos xerris un poc de restaurant. Quant de temps fa que va obrir el restaurant de Son Catiu? Nosaltres vam obrir en el mes d'octubre del 2008, ja fa 12 anys que ja estem en marxa i tot en funcionament. Molt bé, i bé, vosaltres el negoci és un negoci familiar i m'imagino que no només estàs en el restaurant, sinó que també feis un pot de tot, no és així? Aquí és una empresa familiar, ens dedicam a fer de tot, ajudem molt, entre les germanes ens ajudem, qualsevol cosa. Ja fa uns anys que vareu obrir el restaurant, per què és que vareu decidir obrir? Perquè tenim unes finques d'oliveres i varen dir, bé, pues, ja que tenim la tafona, doncs pues, obrirem, i després varen obrir el restaurant, un poc tot en conjunt. I què és el que feis en el restaurant? Nosaltres fem pa amb olis, can torrades, tenim una carta d'hivern, una carta d'estiu, en l'estiu també sembram un hort i tenim els nostres productes. És a dir, els productes que vosaltres empleeu per fer menjar són productes dels vostres horts, cultivats per vosaltres. Sí, en l'estiu sí, en l'estiu tenim un hort i fem els nostres plats, són els nostres productes. I quin tipus de plats feis? Fem tombot, aubergines rellenes, carabassins, i can torrades, pa amb olis, això ho feim més aquí. Feis plats típics mallorquins, sí, també veig. Eh? També ens hi vam fer fric, caragols, més típic d'en Sivert. Molt bé, i m'imagino que l'oli que empleeu per cuinar el vostre menjar deu ser oli vostre, també, no? Sí, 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 tot l'oli surt d'aquí de la tafona, que ara estem en producció, el mes d'octubre i novembre i desembre estem en plena producció. Uh-huh. I les olives també deuen ser vostres? Sí, clar, que sí, totes les nostres fiques totes són sols d'aquí. Totes són molt coneguts també per els vostres pa amb olis, que clar, són boníssims, amb aquest oli tan bo que feis. Quin tipus de pa amb olis feis? Nosaltres feim pa amb oli de sipi, de llom, de formatge, de camiot, d'un parell de tipus variats, de tot. I ara tenim aquí en Dani i ara en Dani vos prepararà un mar i muntanya, un pa amb oli mar i muntanya. Va, quins ingredients du? Du un pot de jamón serrano, du sí, un formatge, sipi i llom. I després m'imagino que empleeu el vostre oli. Quin oli empleeu exactament per els pa amb olis? Nosaltres empleem els copars, que és mescla d'Alberquina i Picuat. La veritat és que aquest pa amb oli fa menjera i m'agradaria saber quin horari teniu perquè la gent pugui venir a provar la vostra cuina. Nosaltres obrim a les 9 del matí, a les 9 del matí fem berenars i després a la 1 obrim la cuina per dinars. I ara, al vespre, només tenim obert el dissabte a la vespre. Aquest pa amb oli fa una pintassa i la veritat és que aquí a Son Catiu que teniu diferents zones per poder estar tranquil, menjar un bon pa amb oli. És cert que disfrutaria de menjar molt aquest pa amb oli jo. Ara vos toca a vosaltres provar-lo. Això farem.
però abans m'agradaria que mos expliquis un poc com és el restaurant i quines diferents zones hi ha. Nosaltres tenim el restaurant, tenim una zona infantil perquè n'hi puguin jugar, un tobogans i un columpios, després tenim una zona cristal·lada, i a la zona cristal·lada pues, els pares poden seure, i una terrassa ben ampla i un bon pàrquing per aparcar i tranquil·lament. Això és important, perquè és vera que per aparcar quan vas a qualsevol lloc és important. I si tens fills, per disfrutar d'un bon dinar o d'un bon sopar, estan tranquils que els teus nens poden jugar, la veritat és que està molt bé. Així que moltíssimes gràcies, Cristina, per obrir moltes portes del restaurant de Sant Cateu. Faltaria, fins una altra. Moltes gràcies a vosaltres per venir.